Les altres eren o no? M'encanta l'enrere. El crit qui estima Mallorca no la destrueix. Ara l'altre. I jo em quedo a la curva, ens fem pirulos, que ens vegin. Aquest, per on hem començat nosaltres. Pas de les flames es noten en el color de les fulles, en el color de la flama bisbal. La carretera on es va iniciar l'incendi divendres... Que se reforci Residencials i no es que s'han fumat després. i es pugui obrir. Se'ns obriria, propagaria l'incendi de nivell de potencial cap a la zona oest de l'Incís de les Gavarres, que és l'escenari d'aquest perímetre de 40 quilòmetres, però encara hi ha molta feina a fer, també pendents de la marinada, amb 2 punts calents encara, el tercer sector del flanc dret, i explicava també aquest representant dels bombers, primer sector del flanc esquerre. Per tant, ha tornat a atacar el que ell anomena comunistes i ha defensat que s'ha aprovat la llei anomenada Salvar Amèrica, a través de la qual assegura que s'evitaria el frau electoral que beneficia els demòcrates, tot i que la tempesta elèctrica no... Està presentant, evidentment, totes les guerres i, per tant, com a enemic, recuperant un enemic històric dels Estats Units. Els cims. Aquesta. Clar, aquí veure tot. Sí, l'objectiu que tenim al Grec és de revisar tot el perímetre de foc, tot allò que ha impactat contra àrea urbana, contra cases, i anar revisant precisament les cases, quines estan en bon estat i quines es recomana no ocupar. Tipifiquem les cases amb 3 colors. Un color que és el verd, que vol dir que la casa es pot tornar a allotjar, un color que és el groc, que és que no està, podríem dir, per enfonsar-se, però en canvi sí que és recomanable no ocupar-la i que la revisi un tècnic, un professional, i la vermella és que realment la casa no es pot ocupar perquè té perill de col·lapse o bé està totalment enderrocada.